El pròxim 15 de desembre se celebrarà la Marató de TV3, enguany dedicada a les malalties minoritàries. Aquest projecte solidari impulsat per la Televisió de Catalunya i la Fundació de la Marató de TV3 s'ha centrat en el 2019 en obtenir recursos per a la investigació científica de malalties que no estan diagnosticades per la complexitat i el desconeixement de la seva existència. Així es va explicar a la Biblioteca Pública durant la xerrada sobre aquest tipus de patologies greus, cròniques, progressives i discapacitants que afecten fins al 7% de la població, 3 milions de persones afectades a Espanya i prop de 400.000 a Catalunya. El problema de patir una malaltia minoritària és que es triga 5 anys de mitjana en ser diagnosticades. Com de frustrant és a vegades que no et sàpiguen trobar el què, que van passant els anys i no t'ho diagnostiquen fins al cap de 10 anys de la teva vida, o inclús a vegades més tard, i després d'explicar o que expliquin ells mateixos el que els hi ha passat i arrel de saber o de poder-los posar una etiqueta a la malaltia que tenen, com els ha millorat la qualitat de vida. A diferència del virus d'una grip, per exemple, que es coneix la simptomatologia que presenta, en el cas d'aquestes malalties no hi ha referents amb què comparar i és per aquest motiu que el procés s'acaba allargant en el temps. Les explicacions de la docent van anar acompanyades de la projecció d'un audiovisual amb 3 testimonis de persones que pateixen malalties minoritàries diferents, amb les que els assistents a la xerrada van comprovar que, tot i que el nombre de pacients de cada malaltia és baix, en conjunt suposen un grup molt nombrós d'afectats.